Senyor conseller, honorable conseller, vostè és molt jove i jo segurament massa gran. I he vist moltes coses en aquesta vida. I una d'elles, precisament, és aquesta, fer una rèplica sense respondre el que un li ha preguntat. Ja ho ha fet abans i ara torna a fer exactament el mateix. Anem a l'ara. Miri, només li poso un exemple. Amb això que he dit de les renovables. Li diré que ho ha distorsionat per no dir que ha mentit. Perquè això parteix d'una PR presentada per al nostre grup i el nostre grup el que exigeix és que vostè parli amb la pagesia i amb els actors que hi estan involucrats i vostè no ho fa. Sap per què? Perquè és la mateixa actitud que té amb els funcionaris. Exactament la mateixa. Què és el que li ha dit? Què és el que li ha dit? Vostè en l'Ajuntament ja va fer el mateix i ja va fracassar. Aquesta arrogància que a vegades vostès gasten per aquesta mena de cosa que creuen que tenen una certa superioritat en relació a tota la resta del món, com mateix vostè diu, diria que Dragon Khan va ser un govern seu. Per tant, li diré, miri, jo estic obert a qualsevol cosa, primera perquè crec en el pacte. Sempre he cregut en el pacte i en el diàleg. No puc entendre que vostès permetin que hi hagi diputats que encara estiguin a l'exili, perquè vostès van provocar que passés aquest tipus de coses. Per tant, jo estic disposat a discutir amb vostè el que sigui, però vostè i jo només hem parlat una vegada, i en públic, amb més públic, vull dir. I si vostè vol arribar a acords, faci un esforç. No esperi que els altres ens arrosseguem darrere seu, que és el mateix que fa amb els ciutadans. Vostè no pot tractar els ciutadans com si fossin súbdits de l'administració catalana. La modernitat, precisament, és la Revolució Francesa, sap? I la modernitat significa que no esperi que per allà a la muntanya li expliquin totes les irregularitats, perquè aleshores és quan s'alimenta la muntanya. Baixi a la política democràtica, que és el que realment és necessari. Vostè té uns problemes grans, 1.200 persones que no té col·locades, i convoca places. M'ho vol explicar millor, això? Per què convoca places si ja té 1.200 persones? Per què no fa l'esforç de veure si aquelles persones realment serveixen per als llocs on es volen, diguéssim, reforçar l'administració? Perquè no són bombers el que busquen al Departament d'Interior, no són policies, estan buscant personal administratiu, personal de suport, ho diuen en totes les lletres, i no van a buscar allà i diu, no, ara crearem 205 més, gastarem més diners d'un pressupost que no tenen. Home, per favor, sigui una mica més racional, perquè si no, al final vostès van prometent milions, ara 500 per aquí, 500 per allà, 300 per aquí, 600 per no sé quantos, sense pressupost, que se suposa que és la llei fonamental que vertebra la política d'un govern. Home, jo diria que és un plantejament erroni i equivocat des del meu punt de vista. Li diré una altra cosa, miri, ja li dic que vostè és molt jove i jo molt gran i ara no voldria ser repetani, però no faci vella política fotent un llistat de coses. El llistat telefònic era una pràctica per estomacar a l'oposició, que en aquest Parlament s'ha fet molt, i no serveix de res, perquè ni convencerà els de fora, que no els senten, perquè això és una bombolla, ni em convencerà a mi, perquè sé exactament on estan les seves mentides. I això és el que crec que no pot ser. Ànim de col·laboració, tot el que vulgui. Submissió nostra, de cap de les maneres. Moltes gràcies.